A l'Institut Antoni Pous tenim una visió humanista i holística de l'educació. De fet, el nostre projecte educatiu de centre s'emmarca en l'Agenda 2030 de les Nacions Unides i especialment en l'objectiu número 4, que consisteix en garantir una educació de qualitat, equitativa, inclusiva, al llarg de la vida i per a tothom. Per això oferim ensenyaments des de l'ESO, passant pel batxillerat i la formació professional en les diferents tipologies. La nostra base per a l'aprenentatge es fonamenta en els 4 pilars de l'aprenentatge de Delors. Treballem el ser, amb l'autoconeixement, l'autoestima, el saber estar, amb la gestió de les emocions, les relacions amb els altres, les altres i amb l'entorn, saber fer amb metodologies globalitzades, innovadores i que es revisen constantment per millorar de forma continuada. I el saber, mitjançant un ensenyament-aprenentatge de tipus competencial. A mi m'agrada l'institut i em vaig sentir acollit des del primer dia. També, gràcies al projecte que es treballa els primers dies d'acollida, pots conèixer millor els companys d'altres instituts, d'altres escoles. L'alumnat de primer d'ESO treballem per projectes i a mi m'agrada perquè és una forma més divertida d'aprendre amb els companys i les companyes. Treballes d'una forma autònoma, però amb l'ajuda del professorat. Penso que aprens d'una forma més divertida i aprens coses sense donar-te en compte que et seran útils per la vida. A mi m'agrada bastant els projectes, ja que els trobo bastant interessants i treballem diferents coses, treballant per tasques i per diferents activitats i a vegades creem nosaltres les activitats. Des de l'Institut es fa una gran aposta per treballar amb metodologies globalitzadores, amb treballs per projectes. Per què treballem des d'aquesta manera? Doncs perquè és una manera d'entendre l'educació, és a dir, l'alumnat és el centre de l'aprenentatge, aconseguim un aprenentatge actiu i significatiu. I per què ho volem fer? Doncs perquè partim del coneixement que ja té l'alumnat, perquè adquireixi noves competències i perquè d'aquesta manera podrà transferir i practicar tot allò que ha après en el seu context més immediat. Un dels grans pilars del projecte educatiu de centre és l'orientació educativa. Tots els professors i professores són tutors individuals de l'alumnat i el que fem és acompanyar-los en l'orientació personal, social, acadèmica i professional. La codocència és una altra estratègia d'innovació educativa. Això suposa tenir dins la classe 2 professors per atendre la diversitat dins l'aula i afavorir la inclusió. Un dels altres objectius és aconseguir l'èxit de l'alumnat pel que fa a la seva autonomia. Els ensenyem tècniques d'estudi i els ajudem a planificar les activitats durant la setmana. Tot això no seria possible si no treballéssim l'educació emocional, que és un dels altres pilars del projecte educatiu de centre. L'objectiu és ajudar l'alumnat a prendre consciència d'un mateix i implicar-lo en el procés de creixement personal. Aquí a l'Institut gestionem la convivència i el conflicte sempre posat amb una mirada positiva respecte a l'alumne. I de fet tenim una estructura organitzativa que ens permet abordar el conflicte des dels seus 3 estadis, des de la prevenció, la gestió i l'actuació. Tot alumnat té un tutor o una tutora individual amb qui la idea és que el pugui orientar, no només a nivell acadèmic, sinó també a nivell personal, i la finalitat és crear aquest vincle perquè hi hagi una bona convivència al centre. Un altre recurs que tenim aquí a l'Institut, que ens funciona moltíssim ja fa anys, és que tenim una comissió de convivència en què ens trobem professorat dels diferents nivells, concretament els coordinadors i coordinadores de nivell i també la TIS i jo com a responsable de cap d'estudis d'alumnat, i el que fem és valorar els conflictes que hi ha, sobretot posant la mirada en l'alumne sobretot i després arribant a acords que el puguin o la puguin ajudar. Una altra mesura que portem a terme aquí a l'Institut són les mediacions. N'hi ha força perquè pensem que tenim un alumnat adolescent i és una etapa de conflicte no només extern sinó intern. I pel que fa a la prevenció del conflicte,
A nivell de tutoria individual i també grupal doncs es fan diferents tallers i a les hores de tutoria hi ha un pla d'acció tutorial enfocat bàsicament a la convivència i sobretot a potenciar les competències personals i socials, perquè són la base no només per adquirir el coneixement, sinó per donar eines a l'alumnat per créixer socialment. Des de l'Institut s'impulsa un equip i una comissió de coeducació en la qual, sobretot, es vol vetllar i potenciar que no hi hagin diferències de gènere i, per tant, per treballar amb aquesta temàtica s'han creat com 3 eixos. Un que és des de la comunitat educativa, un altre que és des de l'alumnat i un altre des del propi professorat. Aquests 3 eixos es divideixen des de tot l'alumnat amb els delegats de coeducació, potenciant l'implicació en si mateix, creant accions conjuntes i reflexives, com per exemple el 25 de novembre o el 8 de març. Des de la comunitat educativa, facilitant informació sobre la temàtica i potenciant un llenguatge no sexista integrador. I des de l'Institut creant un protocol d'abordatge contra la violència masclista, participant en l'elaboració d'un pla d'igualtat i creant una pàgina web on hi hagi tota aquesta informació. Amb la col·laboració de tothom i aquestes eines tenim ganes de seguir creixent amb la coeducació, educant i pensant estratègies en totes les seves vessants. M'agrada molt venir aquí al centre perquè les classes són divertides i fàcils d'entendre. I sempre ens plantegen activitats divertides i properes a la vida real. El que m'agrada de l'Institut és el tracte proper del professorat. Aquesta bona relació fa que sigui més agradable venir a l'Institut. I una altra cosa que us vull dir és que tenim tutors individuals, que ens acompanyen i ens ajuden quan tenim algun conflicte, encara que sigui fora del centre. I aquesta figura la tenim tots els alumnes. Aquí a l'Antoni Pous tenim diversos projectes d'innovació. Un d'ells és l'Avancem, que consisteix en treballar de manera globalitzada totes les llengües del centre, tant les acadèmiques, català, castellà, francès, anglès, com les llengües maternes de molts dels nostres alumnes. Hem dissenyat 3 projectes, una primer d'ESO, que es diu La Ràdio, i que anem a Ràdio Manlleu a gravar-lo, i articles en diferents llengües. A segon d'ESO fem un telenotícies i a tercer d'ESO editem una revista escolar i després la pengem a la pàgina de l'Institut, a la pàgina web, i així també es treballen les noves tecnologies. De novedós també tenim aquest any les estructures lingüístiques, que consisteix en treballar de manera conjunta el català i el castellà. Es mira les coses que tenen en comú i a més es treballen les particularitats de cadascuna de les llengües, com per exemple l'ortografia o el lèxic. També pensem que en l'educació hi ha altres coses importants, a part del contingut de les matèries, i de fet estem treballant en diversos projectes que tenen una dimensió més holística. Per exemple, tenim molt clar el valor de la música, de l'expressió artística, de l'expressió en general en l'educació. Aspectes com la inclusió, la motivació, el sentiment de pertinença són bàsics i són aspectes que a vegades ens costa treballar dintre l'aula i des de la matèria. Però, en canvi, sí que podem treballar des de projectes més globals. Un exemple és el projecte de Carnaval, el Carnaval INS, que és un projecte consolidat, liderat des d'Educació Física i que hi participem tot l'àmbit artístic també i tot el professorat i tot l'alumnat del centre. Un altre exemple és el projecte Horeia, que pren aquest nom de la coral de l'Institut. De fet, Horeia, a l'antiga Grècia, era l'art de cantar i ballar junts, en què la música, el moviment, la dansa, el ritme, ens serveixin d'elements aglutinadors, ens permetin treballar de forma inclusiva i generar aquesta motivació que ens ajuda a aprendre. Al nostre institut ens agrada compartir les activitats que fem i és per això que estem molt actius a les xarxes socials, publiquem i compartim fotos a Instagram, a Twitter i a Facebook i també estem molt actius a la nostra web, on publiquem setmanalment un butlletí informatiu amb totes les activitats i tallers que es duran a terme al llarg de la setmana. Amb l'alumnat de quart d'ESO estem desenvolupant 3 projectes de forma simultània que parteixen dels interessos de l'alumnat per fomentar la motivació
i la participació activa. I les hores dels projectes es reparteixen en 4 hores al projecte La Volta al Món, que consisteix en treballar els continguts dels diferents àmbits, 2 hores al projecte de treball de recerca, on es fa una recerca científica a nivell individual, i 2 hores al viatge a Ítaca, que consisteix en recaptar beneficis econòmics per crear el viatge de final de promoció. En el projecte La Volta al Món hem de planificar un viatge per tot el món en 80 dies. Com a mínim hem de visitar 2 països de cada continent i tenim un pressupost de 10.000 euros per persona. Com a producte final hem de fer una guia turística del viatge i un vídeo promocional. Pel que fa al projecte Viatge a Ítaca, de les accions que estem desenvolupant, m'agradaria destacar la gestió de la cantina de l'institut, la castanyada, el bingo, els packs de Nadal i properament la Diada de Sant Jordi. Del treball de recerca m'agradaria destacar que cadascú ha seleccionat un tema del seu interès per després desenvolupar una recerca guiada pel seu tutor o tutora de treball. A l'Institut tenim una àmplia tradició ara ja de projectes europeus, de projectes Erasmus, i la dimensió europea pensem que és molt important pels nostres alumnes. I per tant, ara mateix, per exemple, estem en el projecte Greenify, que és un projecte encarat de cara als objectius de desenvolupament sostenible del 2030. També treballem amb B-Twinning, agermanats amb altres centres europeus. I a primer de batxillerat també fem intercanvis amb Overpelt, Bèlgica. La dimensió europea pensem que és una finestra oberta que hem d'aprofitar. Donada la importància de l'anglès, estem dins el programa d'innovació pedagògica anomenat GEP. Els objectius del GEP serien aprendre l'anglès a través d'altres assignatures, com per exemple matemàtiques, experimentals, música. També disposem d'un auxiliar de conversa. L'auxiliar de conversa és un recurs de primer ordre per estimular l'aprenentatge de l'anglès i conèixer altres cultures, altres maneres d'entendre el món, mitjançant una persona nativa. Aquesta persona nativa dona suport a les activitats que ha programat el professor d'aula amb uns objectius comuns: el desenvolupament de les competències comunicatives i lingüístiques de l'alumnat. Fa temps que el nostre institut aposta per ser un centre innovador amb les noves tecnologies de la informació i per integrar-les amb el que serien les tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement. I ara actualment estem dintre el pla de transformació digital que ens ha permès disposar d'equipaments actualitzats com panells interactius o una bona connectivitat, i tot això ha estat reforçat durant aquesta última dècada per un pla de formació al professorat per treure-li el màxim de suc. Dintre d'aquesta aposta per la innovació tecnològica, el centre sempre ha apostat per utilitzar els recursos online per a la comunicació tant entre els diferents agents de la comunitat educativa, com per exemple podem tenir la plataforma de gestió que ens permet la comunicació amb les famílies. Utilitzem la plataforma Moodle per a cursos del professorat i també per a la formació interna del centre. Disposem d'una llicència de la G Suite amb un domini propi, que és l'Antoni Pous, que ens permet utilitzar totes les eines del Workspace de Google per al treball col·laboratiu i la comunicació dels alumnes. L'AFA és l'Associació de Famílies d'Alumnes. Ens reunim un cop al mes, els pares i mares, i allà ens proposem debatre inquietuds i interessos o idees que tenim sobre el projecte educatiu de centre o inquietuds que ens transmeten els nostres fills o altres pares. En aquestes reunions que fem també ve l'equip directiu i amb ells els hi proposem aquestes inquietuds i ells ens expliquen com s'organitzen i en resolen conflictes. A través d'aquesta relació que tenim amb l'escola, d'alguna manera transmetem als nostres fills la nostra implicació i els hi donem el valor de compromís, els validem i els acompanyem. Des de fa 4 anys tenim un servei que es diu Estudi Assistit, on els alumnes de primer a tercer d'ESO poden venir a reforçar, a adquirir hàbits de coneixement, de fer també deures i també d'alguna forma en un entorn
estable, segur, amorós, acompanyats de professorat experimentat i, a més, actiu i dinàmic. En el cas de les classes de reforç, de dilluns i dimecres, van dirigides a l'alumnat de primer a quart d'ESO per intentar evitar l'abandonament escolar. És, d'alguna manera, el nostre compromís, és mostrar el nostre compromís amb l'alumnat perquè aconsegueixi complir els seus somnis.